Tinc el cor ple de llavors, residus d'uns fruits que mai no he tastat. D'on vens, record no viscut? Tinc el cap ple de llavors, i n'he de fer llucs, i n'he de fer brots, i n'he de fer flors. I el meu cap ha de ser un camp d'ametllers a l'abril, ple d'abelles i abellots, sonor, sonor. I el meu cor, un rusc de bronze, dolç, bronzent. Estic ple de llavors i n'he de fer fruits, carretes de fruits, carretades de fruits que apaguin la set d'altres folls per amor, que després d'haver-ne tastat veuran que van plens de llavors, plens de dolçors, plens de dolors.